bona tarda a tots, benvinguts. Molt contents que hi hagi tanta gent a aquesta inauguració perquè és una exposició molt especial. Com podeu comprovar, aquí hi ha molt d'art i molt de sentiment compartit per tothom, tots els que som aquí com a mínim. Tenim la sort que en Jordi Magrià, que és el senyor Vic, el Vicman, conegut a les xarxes, doncs de seguida que li vaig proposar, o que li vam proposar des de la comissió 1 d'octubre, si volia fer aquesta exposició aquí a Mata de Pere, va estar de seguida d'acord i ens va agafar el repte. I la tindrem poquets dies perquè està molt sol·licitat. I vull dir, ara ve l'exposició ve de Mer, del poble del president, i se'n va a l'Hospitalet de l'Infant la setmana que ve, vull dir que és no parar. Cal dir que aquesta exposició, a part de la feinada que té el Jordi, les hores que hi deu dedicar, doncs ho fa simplement doncs, per la República, com em vas dir. O sigui que ho fa per l'amor de Déu, vull dir, no per tenir cap guany, sinó que els guanys que es recapten venent aquestes còpies que teniu allà al fons són doncs, una part doncs, per substituir marcs quan es fan malbé, que de tant trote doncs, se'n fan malbé alguns, però la major part va destinada a la caixa de solidaritat amb els represaliats i amb els exiliats i amb els presos. Vol dir que si algú té ganes de tenir una còpia a casa ja ho sap que seran ben empleats aquests diners. I bé, una mica, jo li passaré la paraula al Jordi perquè ens expliqui com va anar a parar un il·lustrador comercial, com se li va acudir començar a ficar-se amb aquest merder. Exacte. I que ens expliqui com va anar tot plegat, que va començar, doncs, sempre es comença per un dibuix. I doncs després van anar sorgint tots els altres que esperem que no hagin de créixer més, esperem que aquí s'aturin. De fet, avui ja li he comentat que la sala ja se'ns queda petita perquè ja hi ha 3 represaliats més, que són el president i les 2 conselleres, que els han doncs, confirmat la sentència que tenien. Vol dir que bé, és un degoteig, com podem veure, de gent que va patint les represàlies de l'estat espanyol. Esperem que això s'acabi aviat, perquè ho desitgem molt tots. I res, Jordi, endavant, quan vulguis. Perdoneu, també m'he descuidat que tenim aquí la companyia d'altres persones, que per si no el coneixeu sense el nas, és en Jordi Pesarrodona, que és regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada. Tenim aquí uns quants membres també de la comissió 1 d'octubre que m'acompanyen i tenim aquí la família del Lluís Puig, l'Alba i la Maria, que també doncs, ens venen a fer costat avui. Doncs bueno, us explico una miqueta com va anar tot el tinglado aquest. De fet, aquí hi ha només un dibuix que està fet en un moment d'alegria, que va ser el del president Puigdemont, que encara que el veieu més petit, és perquè aquest el vaig fer el dia 1 d'octubre, però el 30 de setembre jo vaig anar a dormir en el col·legi electoral per fer guàrdia, vaig emportar un bolígraf, un paper, una foto del president i em vaig posar a dibuixar a qui feia possible que nosaltres anéssim a votar. I és l'únic que va estar fet en un moment de joia, no? Tots els altres estan fets des de la tristor i la ràbia. Va ser sense cap intenció, el vaig fer per mi i punt. Més endavant, quan van empresonar els Jordis, el Junqueras i el Forn, la gent enviava cartes a la presó i jo vaig pensar de fer alguna cosa diferent i vaig fer els dibuixos per entregar-los a la família. De fet, aquests 4 pertanyen a la família i ells els han deixat per l'exposició. Es vaig fer els Jordis els vaig portar a Òmnium i a l'ANC, però després quan vaig fer el Quim Forn no sabia on portar-lo, ho vaig posar-ho a les xarxes i allò va començar a repiular. Vaig ser trending topic a Barcelona i al final un grup que reuneixen a la plaça del Rei, que es diuen Els Volem a Casa, que recapten diners per la ACDC, em va dir que podríem fer una entrega allà en els familiars. I ho van fer-ho així, es va fer allà un acte que em va tocar parlar per primera vegada en públic, ara ja estic acostumat, ja està fet. I allà van fer l'entrega. I a partir d'aquí va sorgir la idea de fer una exposició del procés. No havien encara presos i per tant la idea era fer coses que havien passat el dia de 1 d'octubre, el dia de la proclamació i desproclamació de la República i tal, però després bueno, ja van entrar tota aquesta gent a la presó i exiliats i es va convertir pràcticament en una exposició de retrats. La primera, quants bolis per dibuix? 4 bolis per fer tota l'exposició. Sí, es gasta molt poc, són Vic.
L'altre va preguntar, Vic naranja o Vic cristal? El de naranjas no vull saber res jo. El naranja és un color que últimament em provoca urticària. No? Res. I no sé si teniu alguna pregunta més. Quant de rato vas fer una imatge? Aproximadament unes 80 hores per dibuix. De mitja, n'hi ha que una mica més, una mica menys. Per què el bolígraf? Llapis. Vaig provar el bolígraf ara, cosa d'un parell d'anys. I em va agradar molt la qualitat que tenia, la textura, l'expressió que donava el bolígraf, no el tenia el llapis. I per això vaig fer-ho amb bolígraf. A més, jo crec que aquesta exposició feta en llapis no tindria la tirada que té feta amb bolígraf. Llavors, bueno, vaig decidir fer-ho amb bolígraf per això. A mi m'agraden les coses difícils. Doncs ja està, passo la veu a l'Alba. No, bé, només unes paraules. Disculpar la Meritxell Lluís, la dona del conseller Rull, que avui tenia un altre acte que no ha pogut venir i que li hagués agradat estar aquí perquè sempre estem a totes el que podem. Res, només felicitar a la feinada que s'ha fet. Jo crec que si una cosa ens està fent descobrir tot aquest procés és que tenim un país increïble, creatiu a més no poder. S'han fet les bufandes grogues més llargues que encerclen pobles, hem pujat cims, hem nedat, aquest cap de setmana s'estava nedant i fent figures de l'aigua a l'estil Mangual, que això també té la seva dificultat, i ara veiem totes aquestes cares, no?, de gent que està patint la repressió amb un boli Vic. I jo crec que és una mica una metàfora, igual que Terrassa es canta cada dia, totes aquestes petites coses que no donem importància, quan hi ha un propòsit i quan estem tots junts es converteixen en enormes, no? I com un boli Vic, que és un boli Vic, que jo a l'oficina escric coses totalment inverossímils i que no tenen cap mena de valor cada dia, doncs com un boli Vic, que és una cosa que sembla tan petita, pot plantar cara i pot posar cara a tota la repressió, o sigui que felicitar-ho. Som un país increïble i el Big Man ho demostra cada dia. Primer, bona tarda a tots i a totes. Després, quin honor, no?, que també forma part d'aquesta exposició i una anècdota. El dia que el Jordi em va demanar la fotografia, que portava una camisa molt similar a aquesta amb els quadrets. Jo no m'imaginava la feinada que tindria el pobre a dibuixar quadrets. Aquest dia podia anar amb qualsevol altre i avui per això l'he portat. Suposo que a mi he tingut de triplicar les hores perquè només cada quadret que he tingut de pintar l'imagino. I és que és clavat i després quan ho hem anat compartint a Twitter ho he vist. Dic, Déu meu, quina feinada ha tingut aquest home en fer tot això. Però és espectacular els resultats que tenim, la nota de color, que és el nas vermell, si us hi fixeu, i mirant tota l'exposició una mica per sobre veus que el color només està en petits detalls, com per exemple els bombers, la flor que també és un símbol d'aquesta revolució dels somriures, que el dia 20 de setembre també hi havia una sèrie de senyores que anaven deixant unes flors al Departament de Governació el dia que em vaig posar jo el nas de pallasso, i també el detall de la senyera. La repressió que vivim ens està portant precisament això, no? A conèixer-nos gent que potser no ens haguem conegut d'una altra manera, que hauria sigut absolutament impossible que ens haguem conegut, i ens uneix. I coses fantàstiques, com deia l'Alba, el Joan Bonanit, que cada nit, aquell noi que està de Manresa, que no vol ser anònim i que cada dia diu bona nit i que cada cop se senten més forts. L'altre dia em sembla que tenen un pic entre Junqueras i el Rull, aviam qui parla més fort i qui diu el bona nit més fort, perquè el Rull va deixar anar un bona nit, el Rull és molt a prop d'aquí, és de Terrassa, oi que sí? Per tant, va fer una veu forta, d'aquella que es veu del Vallès profund. Després també vaig conèixer una persona sensacional que fa quilòmetres per la muntanya per anar a Mas d'Enric, muntar uns altaveus, i quan sonen els segadors, la Carme Forcadell es veu que obre la finestra i li llegeix un poema. I també és absolutament anònim, i això no s'ha fet ni viral ni s'ha publicat perquè ell vol passar totalment desapercebut. L'altre dia a Perpinyà el vaig conèixer. És el que us deia, que et coneixes gent que fa coses extraordinàries, extraordinàries, i tenim un valor com a país absolutament sensacional. I veure els diumenges al Pla de Lledoners, per exemple, amb més de 3.000 persones cada diumenge, com van anar a donar suport als presos, com cridem suport als presos i retorn de l'exili dels representants legítims del nostre govern, quan la gent podria estar fent, com diumenge passat, un estiuet de Sant Martí tranquil·lament,
anant a passejar amb bici, per exemple, a la platja, i no, se'n van a Lledoners a fer els cants per la llibertat. Aquest potencial és el que hem d'aprofitar i és el que ens fa donar-nos a compte que estem construint una república realment imparable. Jo no sé si tardarem una mica més o una mica menys, però això és inaturable, absolutament. I aprofitar aquest potencial, deia, que ens ha unit a tots i a totes. I amb això, imagineu-vos quina oportunitat tenim de construir un país meravellós entre tots i totes. Per tant, moltes gràcies, un honor participar en aquesta exposició. A mi m'hauria agradat ser una persona anònima com havia sigut sempre, un pallasso comediant, que és el meu ofici, he passat molt bé, però un dia alguna persona va decidir que per seguir un nas de pallasso es tenia de fer exemple amb un pallasso. I realment penso que es va equivocar, perquè jo estic més fort que mai, més serè que mai, i per culpa vostra, perquè la gent hi sou, i per tant nosaltres seguirem, i construirem la república i tornarà el govern legítim de l'exili. Per tant, força i visca la República Catalana. I moltes gràcies al Jordi, evidentment. I ara doncs anem al que havíem anat, no? Que és d'obrir aquell... destapar aquella cosa que hi ha allà, un drap negre, que no sabem què serà. Consti que jo no estic acostumat a fer aquestes coses, eh? Últimament em fan fer cada cosa, fins i tot firmar, signar llibres d'ajuntaments. Això no ho havia fet mai, eh? Déu-n'hi-do. I em sembla que és el primer quadre que destapa en una exposició. Uala. Reflecteix la repressió, no? M'ha dibuixat exacte, fins i tot m'ha fet una mica més guapo i més jove. Però hi ha l'ombra de la repressió al darrere. És impactant, és molt impactant, de veritat. Estem vivint en repressió, però ens en sortirem, seguríssim. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies. Diuen, si posar-se un nas de pallasso és delicte, tots som delinqüents, perquè ja el teniu tots, el nas de pallasso, ara. Us haig de dir que l'any 93, amb un pallasso que es diu Pep Callau, els dos de Sant Joan de Vilatorrada, aquesta protesta l'havien fet entrant a la frontera entre Bòsnia i Croàcia, l'any 93. I no hi va haver cap tipus de repressió. Imagineu-vos en quin estat vivim. L'hem feta diverses vegades més, fins i tot quan vam estar a Bèlgica el desembre passat, abans de que comencessin a arribar les denúncies. També ho vam fer al costat d'un soldat d'aquests que van armats perquè estan al nivell 5 d'alerta terrorista i s'ho van agafar rient. La fotografia, quan l'he ensenyada, que l'hem feta servir molt en defensa, sorprèn moltíssim, perquè inclús és posterior i veuen que un altre estat no hi donen cap tipus d'importància, sinó que és una protesta simbòlica i que senzillament això és una màscara, la màscara més petita del món, i que l'únic que demanava és dialogar, el mateix que les flors, no? Traiem-hi transcendència i no portem armes pel carrer. I no van saber què entendre i van decidir perseguir-ho. Però gràcies a tots i totes per ser-hi, perquè d'això ens en sortim. Thank you.